Parlem ara d'una altra operació policial, aquesta del Baix Empordà, que ha permès acabar amb una important banda de narcotràfic que operava al país. Hi ha 8 detinguts que introduïen suposadament èxtasi a Catalunya i que, a més, estarien implicats en robatoris amb violència i fins i tot en segrestos. Tots els 8 detinguts, excepte un, són de nacionalitat marroquina i formarien part d'una banda que es dedicaria a fer robatoris amb força en domicilis i empreses del Baix Empordà. Entre els delictes que se'ls imputen hi ha el robatori a la immobiliària Marquès de Begur i, per tant, se'ls considera els possibles autors del segrest del fill del propietari. La investigació va començar al juny, quan es va detectar que hi havia un grup de delinqüents que tenien un modus operandi força agressiu amb les víctimes. La policia va detectar diumenge que una part de la banda havia entrat al país, procedent d'Holanda. Un cop van entrar en el nostre territori i això ens va permetre el diumenge pel dematí, al migdia aproximadament, procedir a la detenció d'aquestes persones que anaven amb el vehicle amb la intervenció d'aquestes pastilles d'èxtasi. La primera detenció es va fer aquí en aquesta rotonda quan es va detenir el vehicle on viatjaven els 5 ocupants i on es va interceptar la droga. L'endemà es va procedir a la detenció de la resta del grup, 2 a la Bisbal i un altre a Girona. Són 37.000 pastilles d'èxtasi que, si s'haguessin distribuït possiblement pel Baix Empordà, haurien reportat uns 450.000 euros. 5 dels detinguts ja han ingressat a la presó de Figueres. Les investigacions continuen obertes, ja que podria haver-hi més persones implicades. Xio Enviorro, TV3, La Bisbal.